Aquesta certificació és important per l'Ajuntament de Gavà perquè el que fa és realment posar-li nom a la feina que hem fet durant molt de temps i que ara mateix es veu reconeguda amb aquesta certificació d'una manera fins i tot internacional. Per tant, què millor que posar-li noms i cognoms a tota la feina que hem fet com una certificació. En aquest sentit, tenir clar que hi ha un repte per davant, que hi ha uns compromisos adquirits i que això no és fins aquí hem arribat i ja ho tenim i ho hem fet bé. No, continuem fent-ho bé, hem de continuar amb les polítiques feministes cap endavant, amb la col·laboració ciutadana, amb la implicació d'altres agents i sé que aquí hi ha punts de millora que s'hauran de fer, però molt satisfeta pel fet d'haver estat fins i tot certificades com a capdavanteres en aquest Ajuntament i poder tenir aquest reconeixement. En primer lloc, és un orgull tenir aquesta certificació. Com a ciutat portàvem molt de temps treballant en polítiques feministes i tenir aquest reconeixement és molt important. En segon lloc, és un recordatori de tot el que hem fet i de tot el que hem de continuar fent per avançar en la visió de gènere de forma transversal dintre de l'Ajuntament. El treball de certificació ens ha ajudat per poder endreçar totes les polítiques d'igualtat i feministes que ja estaven fent a l'Ajuntament en els diferents departaments, ja bé sigui en polítiques de comerç, en polítiques de contractació, en polítiques de seguretat ciutadana i, com no, en el Departament d'Igualtat. Llavors, el que farem després d'aquesta certificació és agafar aquesta oportunitat per enfortir totes aquestes polítiques que ja estem fent transversalment.